Per tercer any consecutiu, el club en vol Amposta va organitzar el torneig de Mien en Vol, que va comptar amb la participació d'una dotzena de clubs de la província de Tarragona i Castelló, amb més de 200 jugadors i prop d'una quarantena d'equips. Va ser en categoria prebenjamí, benjamí i aleví i tenia com a objectiu prioritari la promoció d'aquest esport en partits de mini en vol. El guanyador en prebenjamí va ser el Vicenç Andreu, en benjamí el Mora d'Ebre i en aleví el Centre d'Esports Tortosa. Promocionar l'en vol, que tothom mos conegui, això ja no és a nivell local, ja és a nivell de tota la província, no? I com t'he dit abans, equips de Castelló també que venen a ajudar-nos i venen a competir en esta tercera trobada. O sigui, això és l'objectiu principal que nosaltres tenim en aquest aspecte, no? Que promocionar l'handbol i que la gent ens conegui més a més cada vegada més. La jornada també va incloure el sorteig d'una samarreta del jugador del Barça, Víctor Tomàs. Era solidari ja que tots els diners recaptats, 217 euros, es van destinar a la Marató de TV3.